Des de l'Agència Catalana del Consum i el mateix Departament d'Empresa i Coneixement hem cregut oportú que per poder defensar els drets de les persones consumidores d'aquest país, el més important per poder-les protegir i orientar-les, evidentment el primer que s'ha de fer és informar, i la millor manera que tenim d'informar de la nostra existència precisament per defensar aquests drets que estem parlant és poder fer una campanya institucional que va adreçada a tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya.